Fes un vídeo d'això. Hola, amic del hobby. Avui faig el primer unboxing del canal amb Warhammer Underworld. És un joc de taula ambientat en l'univers d'Age of Sigmar on dues bandes petites s'enfronten en batalles ràpides, intenses i tàctiques. Aquesta edició, Emberguard, va sortir ja fa una mica més d'un any, però jo tenia moltes ganes de provar-la i aquí la tenim. No cal mesurar distàncies, no cal recordar-se de regles infinites i, per tenir-ho tot pintat, no cal pintar desenes de miniatures. Per això crec que és una porta d'entrada excel·lent al món de Warhammer. Tant si t'atrau el hobby però et fa respecte començar amb un exèrcit enorme, com si ja coneixes Warhammer i vols partides més lleugeres entre amics, és una bona opció. Així que queda't, que obrirem aquesta capsa i descobrirem què ens porta exactament a aquest joc i per què pot ser una molt bona manera de començar. Molt bé, doncs ja tenim la nostra capsa aquí de Warhammer Underworld, Esquaguarda, Emberguard, guardabrasa, com li vulguis dir, joc bàsic, i el que veiem aquí baix és que ens posa miniatures, cartes, combat. Així, amb admiració, vol dir, ens està dient que el que trobarem aquí dins són aquestes tres coses de manera ràpida. Les il·lustracions, com sempre, són una passada, són molt xules, i si li donem la volta, veiem el contingut de la capsa. Ens està dient que hi ha dues bandes, que són els Stormcast de 3 miniatures i els Skaven de 5 miniatures. Els Skaven són unes rates molt simpàtiques. Aquí ens està dient que és per 2 jugadors, les partides són de 30 minuts, com veiem són partides ràpides, ja no és una partida de 3 o 4 hores de Warhammer 40.000, amb 30 minuts en tindríem prou, i l'edat de 12 anys o més. A part d'això també tindrem el reglament, 4 baralles de rivals, que ja les veurem i les explicarem, les fitxes de la banda, els daus i tots els tokens, així com el taulell. Així que, sense res més a dir, anem a obrir-ho. L'obro ara, està el precinte posat. Aquí ens trobem una capseta que va al revés. Aquesta capsa, el que hi haurà aquí dintre segurament serà tot el tema de papers, reglament, instruccions de muntatge. Des de ja fa un temps Workshop ho posa a part de les matrius perquè abans es feien malbé, s'aixafàvem o podia ser que es trenquessin una mica. Anem a obrir en compte això i veiem què hi ha aquí dintre. Doncs tenim, primer de tot, ens trobem amb el reglament. És un reglament com en modo revista. Seran totes les regles aquí, que ja li farem un vistazo. Ara avui no explicarem regles, simplement, només és per veure què hi ha. L'explicació de les bandes, segurament hi ha una mica de lore, de història. Ens expliquen les baralles de rivals. Les baralles de rivals en aquesta caixa n'hi ha 4. En total em sembla que n'hi ha 10, si no m'equivoco, i es poden combinar segons la banda. Tu escolleixes una banda, escolleixes una baralla de rivals que donarà sinergies en aquella banda segons com vulguis jugar, la teva manera de jugar. I en veritat les regles són... no arriba a 10 pàgines. No arriba a 10 pàgines de regles, on també hi ha bastanta palla, bastant d'història. Així que 10 pàgines de regles està bastant bé per començar en aquest joc. Tenim una fitxa d'inici ràpid. Això si no volem consultar el reglament, ens sorgeix algun dubte durant la partida i podem consultar-ho aquí, doncs això ajuda a que sigui més àgil tot plegat. Les instruccions de muntatge de totes les miniatures, de les 8 miniatures, són aquestes d'aquí. 3 Stormcast i 5 Skavens. Aquestes miniatures es munten a pressió, o sigui, no fa falta ni cola per enganxar-ho.
Després les munto un moment i les veiem. Tenim les dues fitxes de banda de les 3 miniatures dels Stormcast i de les 5 dels Skaven, amb els noms propis de cada miniatura. El tic-tic, no sé si ho veieu, és una rata amb una bomba posada a sobre. I tots els tokens, objectius, ferides, accions. Això segons les regles, doncs ja veurem per què serveix cada cosa. I el taulell. El taulell... A veure si tinc espai per obrir-lo. El taulell és així de gran. Com veieu, són en format hexagonals i és a doble cara. Aquí tenim una mina, això representa què passa dintre de les mines. I aquí, d'un altre color, sense les columnes. Aquest suposo que serà per partides més fàcils. I en aquest que hi ha les columnes i els obstacles, doncs serà per donar-li una mica més d'emoció al tema. Això és un suport que anaven aquí, les 4 baralles. Tenim 4 baralles. En una d'elles hi ha les fitxes de les unitats de la banda de Skavens. Aquesta és la rata que deia. Tic-tic, mig. Sembla que tingui una granada de mà. Critatoc. Que està posat així amb les mans. Em recorda algú de casa, que tinc un conill i moltes vegades es posa així. El Ritak, que va amb una roda així tuneladora, molt xula. I el Zikit. La banda aquesta es diu Tuneladores de Zikit, així que aquest deu ser el jefe. Una banda per una banda i l'altra banda de Stormcast. Tenim el Yurik, que va amb una ballesta així vertical. Tenim a la Farsa, amb una daga i una espasa. Els dos amb caputxa. I tenim a l'Ardorn, que va amb una ballesta de mà i una d'estral, sense caputxa. Sembla que si els dones la volta tenen la versió millorada i la versió normal. Perfecte, tenim les dues bandes i el que tenim aquí són la resta de baralles que dèiem. Baralles de rivals. Salto implacable, centinelas de piedra ascua, cuenta atrás al cataclismo, i aquesta serà la de robar, i això em sembla que es diu pillaje i saqueo. Vale, llavors, segons la teva manera de jugar, tu primer escolleixes una banda i després escolleixes una de les baralles i et donarà certes coses, certs beneficis, segons la teva manera de joc. Vale. I aquí tenim les matrius amb les dues bandes, els blaus els Stormcast i els verds els Skaven. Això que vinguin així de colors ja permet diferenciar-los més en el camp de batalla sense haver-los de pintar. O sigui que si et fa mandra pintar i vols jugar així directament, ja pots fer-ho sense aquest lis. Aquí en la miniatura és cadascú per als colors. I jo us animo a tots a pintar-ho una miqueta, que no costa res, i la veritat és que les miniatures milloren molt. Que us fa mandra? Doncs podeu jugar així. No fa falta ni cola, es pot muntar a pressió. Les peanes veig que ja venen decorades, amb pedres, amb restes d'això. La veritat és que els dona una ambientació molt xula a les miniatures.
En els scavens veig que venen com uns raïls, com si fos una mina, trossos d'eines. Té pinta que estan molt xules les miniatures. Ara les pintaré ràpid, té pinta que serà ràpid i les veiem. I en aquesta boixeta d'aquí hi ha els daus. Els daus que són així mig transparents, també molt xulos. I bueno, cada símbol doncs, és això, s'ha de llegir el reglament per veure què representa cada cosa, que són bloquejos. Bueno, s'ha de llegir les regles i veure com es juga. Val? Doncs això és el que hi ha dintre de la capsa. Amb aquest joc bàsic ja podrem jugar. Evidentment, si t'agrada el joc, si t'agrada el joc i el gaudeixes i se't queda curt, hi ha altres expansions. Crec que hi ha una expansió més, hi ha més baralles, pots comprar més baralles de rivals, crec que n'hi ha 10. Pots comprar més bandes separades. Les bandes separades em sembla que són 30 euros, i si no també hi ha packs de bandes que et venen 3 bandes amb la mateixa capsa, que són uns altres 80 euros, em sembla. Ja et dic, això es fa preus oficials de Workshop, després segurament les trobes amb descompte. Però amb això mateix ja podríem jugar. Ja us dic, si us agrada i voleu anar més enllà, es pot fer. Amb extensions, cartes, bandes, etc. Crec que és una bona manera d'entrar en el hobby. Primer perquè no has de pintar moltes miniatures. Si vols pintar una banda són 3 miniatures només, d'aquestes són 5. Les regles són 10 pàgines de regles. No és molt. Crec que no són gaire complicades. I el que sí que haurem de fer doncs, és llegir-nos les baralles de cartes per veure quina és la que més ens convé o la que més ens agradi per jugar. I les combinacions doncs, són bastantes. Una banda pot anar amb 4 baralles diferents. O sigui que en veritat són quasi 8 maneres de jugar diferents que tenim aquí. Doncs això és tot el que hi ha aquí dins. Vaig a muntar les miniatures i les veiem de més a prop. D'acord, ja tinc les minis muntades. He trigat aproximadament uns 45 minuts. Vale? Es munten força fàcil. El que sí que us aconsellaria és que si no esteu acostumats, no els hi poseu cola de moment, vale? Enganxeu a pressió per saber com van i en tot cas després, si voleu, ja els hi posareu cola, tot i que no és necessari, encaixen molt bé. En algun cas sí que va haver un puntet de cola, però mirar primer com van, en quina posició van col·locades, i després ja s'enganxaran en tot cas. Vale, aquí tenim la banda dels Stormcast. Vale, són miniatures molt xules. A veure si es veu bé. Per muntar tot això, l'únic que us farà falta seran unes tenalles com aquestes per treure la matriu i un cúter o una fulla afilada o una llima per treure totes les rapades que van calant de la matriu. Doncs aquí tenim la banda de Stormcast. El que dèiem, també és una bona manera d'iniciar-se en aquest joc perquè les bandes ja estan tancades. No te les has de fer tu pensant en punts, que et quadrin els punts, si trec això he de posar l'altre, etc. Les bandes totes van ja fetes, no s'han de pensar, diguéssim. Tu escolleixes una banda que ja està feta i ja està, i a jugar. I aquí tenim els Skaven. Els Skaven sí que són una mica més difícils perquè són peces més petites. S'ha d'anar en compte a l'hora d'encaixar les peces. Quan s'ha de fer força per encaixar-les, vigilar d'on s'apreta, perquè les potetes aquestes són super petites i si apretem d'on no hem d'apretar, doncs es trencaran. La rata aquesta ben mona, amb la bomba a sobre. Aquesta, que no sé si us posaré una foto de qui em recorda.
goma. El de tuneladora aquesta superxula amb la moto. I a Tripit. Vale, aquí tenim tot el que hi ha en aquesta capsa. Potser faré un vídeo pintant una banda, o una altra, o un tot junt. No ho sé encara. Bé, espero que us hagi... Què hi fas tu aquí? Res, només volia sortir en el vídeo. Adeu! Bé, espero que us hagi agradat, que us animeu a provar-ho, i qualsevol cosa em deixeu un comentari i un like, i podeu veure el següent vídeo d'aquí.